Trick or treat, happy Halloween... Bona castanya de culleres! Per no dir collons. Aquest vídeo és un recordatori a la gent catalana de que tenim la nostra pròpia tradició durant aquests dies i mengem castanyes, panellets, ai, mare meva, cabons, i moniatos. Tot i que jo quan era petita el que fèiem els moniatos més aviat era pintar-los i vestir-los. Bé, això és una altra història. Sisplau, pareu de fer el gringo celebrant el Halloween. Celebreu aquesta tradició, aquesta castanyada, perquè si no s'anirà perdent la costum de poc a poc i és una pena, perquè tot està boníssim i això no ho podeu negar. Quin disgust, de veritat. Sabeu què fa de por de veritat? Més que el vostre Halloween? Estar menjant castanyes i trobar-te un cuc dins d'una d'aquestes. Quin fàstic. Recordeu sempre obrir les castanyes abans de menjar-vos-les, si us plau, que no interessa tindre humans mutants per tota Catalunya. Gràcies.